Si sí, parlem de Seient, alguns de vostès se'ls sonarà i altres no. Seient és un poble menudet, evidentment, d'atenció 384 habitants. No? Així ens encanta també, amb la simplicitat, donar visibilitat, no només a les grans localitats de la província de València, com puguen ser Alcida, Torrent, evidentment, la capital, València en cas. Estem aquí parlant de Sellent, i és que en Sellent han llegut també a les eleccions el dia 28 de maig amb el següent resultat. Atenció, que va sorprendre moltíssim, moltíssim. 139 vots per al Partit Socialista i 131 vots per al Partit Popular. És a dir, el Partit Socialista va a governar aquesta legislatura amb una diferència de 8 vots. 8 vots, eh? I hi haurà gent que estarà a casa dient, ah, tenia que haver anat a votar, o ah, que llàstima que ha votat este i no jo. Saps? Vull dir, cadascú té la seva pròpia lectura, però avui tenim el plaer de contar amb el seu alcalde, Jordi Sant Martín, què tal? Benvingut. Moltes gràcies, bon dia. Es sorprèn moltíssim, no?, que, que eh, que un poble menut, que per 8 vots sí, la... aconseguís que és una alcaldia, no? Sí, la veritat que són molts pocs boys, però el poble és menuder i al final sabien que anava a ser un resultat molt ajustat. Tampoc Ajà. pensaven que tant, però bueno, després de 24 anys sí. que està governant el PP, s'han pues, han donat la possibilitat a nosaltres. Esperem aprofitar-la. D'això es tracta, no? L'alternància democràtica sempre és benvinguda. Anem a de ser és un poble menudet, evidentment en la seva pròpia desincràcia, la seva pròpia personalitat. En què creus tu que destacaria? Vull dir, què és allò que eh, matisaria la localitat de ser gent? Pues gent per al que no conega, és un poble rural, estem envoltats de muntanyes per la major part del poble, i tenim el nostre propi riu, el riu Sellent, uh -huh. que és afluent de Xúquer, que passa per la nostra localitat i dona nom al poble. I la veritat que tenim un paisatge idíl·li, que és molt bonic, la gent que no el conega pot vindre a veure perquè és, és, molt bonic aquest poble i la gent que estiga acostumbrada a les grans ciutats, pues, la és una, perfecte, som un perfecte poble per, per a poder vindre i conèixer conèixer i desconnectar-se, no? A això, a molt, això, sobretot arran de la pandèmia s'ha vist molt no? el fet de que les persones ja eh, no podien eixir de casa i molt, hi ha hagut molta gent que se n'ha anat no? a, a xicotes pobles, no? sobretot perquè allí tenien espais més oberts, amb més facilitat, no connectament tant amb altres persones i podien eixir. No? Eh, dius on està situat, però la gent que està veient-nos de la província de València, mm. així no ho puguem focalitzar exactament on està, però si diuen, mira, me'n vaig un dia a Seiem amb la parella i a un dinaret. Sellent, sí, pertanyem a la Ribera Alta, estem al sud de la Ribera Alta, quasi, quasi connectats amb la costera, estem un poquet al mig, i ha, és curiós perquè n'hi ha coses que pertanyem a la Ribera Alta, però, per exemple, musicalment, pertanyem a la costera, estem ahí un poc dividits. ja. <susurra> yeah. Eh, evidentment, eh, així sempre ho comentem, que les localitats menudes eh, tenen moltes necessitats, no? per exemple, eh, necessitats bàsiques, no? essencials. Mm. Què destacaries tu? Que seria important que, que apareguera, que se fomentara allà a gent? Sí, sí, hi la veritat que els, les coses bàsiques sí que tenim, perquè tenim un supermercat, tenim estanc, tenim forn, metge, farmàcia, que la veritat que ens apanyem, però clar, a ser un poble menut depenem de les ajudes, tant de Diputació, de Generalitat, i mm. la veritat que hem que treballar en, en el que ens envien de, de, subvencions, és l'única font d'ingressos si, com si diguem, de que tenim per a poder fer coses al poble. Mm. evidentment, sobretot perquè el fet no, de que moltes vegades eh, Esos recursos eh, no poden ser eh, arreplegats, no? per exemple, per impostos o per taxes, no? Clar. sinó que necessites també una administració que t'ajuda, en aquest cas, per exemple, diputació. diputació sol ser sempre determinant, no? sobretot per xicotetes mm. xicotetes localitats. Diputació, la veritat que... Bueno, la diputació que han tingut fins ara ha apostat molt per els pobles menuts i sí que la gent ho ha molt. En aquests últims 8 anys s'han enviat quasi un milió d'euros que per al nostre poble, que és sí que eh, se nota molt, clar, és és el principal font d'ingrés. Esperem que ara també continuem comptant amb nosaltres. Clar, evidentment, eh, anem a parlar del no? tema d'associacions. No? Estàs comentant, per exemple, que a pesar de ser un, un poble menut, eh, teniu, per exemple, una banda de música, no? que això és, és, és molt arrelat eh, no? a València, no? que ja és que una banda de música per localitat, no? una i de vegades dues. Sí, el nostre poble és la principal associació. N'hi ha moltes més, però mm -hmm. sempre han sigut un poble de músics. Fa poc de temps es deia que un de cada tres habitants de Sergent era músic, i és veritat, perquè comptem en, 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 en 30-35 músics de la banda, un poble de 380 habitants, la veritat que, que és, és notable i, i és una banda que és que és de qualitat, és gent amb estudis de música uh -huh. i que podeu escoltar-nos perfectament si vulgueu a, a les nostres redes socials i veureu que és una banda que, que per a ser diu, tan com menuda. Com es diu? Eh, societat Musical de Seient. Societat Musical de Seient, ja sabeu, per si tenen curiositat, els canals de xarxes socials i no?, ja apareixen. I també, quins, quins més associacions hi ha? Per exemple, hi ha algun tipus de clubs esportius que vulguis destacar? No, el club tinguem una, un polideportiu, la veritat que per ser el poble tan menut, molt, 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 molt gran, tinguem sí. pàdel, futbet, pista de futbol set, ara s'ha creat una, una zona zona d'esquipar per als patinets, i... però el club com, com, a tal esportiu no en tinguem cap. Sí que tinguem, bueno, associacions, doncs estan les ames de casa, jubilats, Tinguem els caçadors, colombaris també, l'associació més antiga que tenim al poble. I, bueno, segur que m'oblidaré d'alguna, segur, però... <laughs> bueno, està l'AMPA per a xiquets de l'escola, que també tinguem una escola... El tema de l'escola és bastant curiós, perquè eh, no només passa, no? Se parla molt eh, que cada vegada hi ha menys habitants en, en, en poblacions menudes, sobretot a Castella, no? Castellà Manxa, i aquesta no? Aragó també, pobles molt menudets, on sempre hi ha una dificultat per a mantenir en curs les escoles, no? Perquè clar, cada vegada ja si neixen més xiquets, cada vegada hi ha més emigració a les grans ciutats, clar, estem parlant de que, per exemple, a Sellent hi ha 12 alumnes només. Sí. que hi diferent edat, clar. Clar, contem. ara mateix crec que són 12 alumnes, de dos a dotze a anys que ja passen a l'institut, que van a, al poble de costat, a càrcel, però jo crec que a diferència de lo que pensa molta gent, eh, tindre una escola amb poquets alumnes, també és, és un, un benefici per, per al, als nostres xiquells, perquè pensa que una classe que pot ser de tres o quatre alumnes, tenen un mestre propi, això ara mateix no, no passa en quasi no ningú en lloc, uh -huh. és, és una situació privilegiada que tingués un mestre per a dos, tres, quatre xiquets. I l'escola, la veritat que sí, la meva idea durant aquests quatre anys és millorar el tema de l'escola perquè ja té, un, té temps, però per dins, per fora sí que està més velleta, però per dins, la veritat que tinguem tot tipus de tecnologia, de, fem un, parc, un, un pati actiu en la, amb els xiquets participen entre ells, tenen allà un jardiner que planten verduretes i uh la veritat que és una escola de, un poc rural perquè per la situació del poble i això, però que a la gent que, que ve i ho veu, si ho coneix, li encanta. Clar, sí, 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 sí. És, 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 és la veritat és que quida molt molta atenció, no? Té, té, un punt, no sé, eh, com dius tu, no? escola rural, no? Mm. Inclús eh, escoles no? del professor de tota la vida, no? Que, que és capaç de, de pues, bueno, mostrar no? un gran respecte a que gent que sigui de diferent edat. No? Parlem del tema de festes. No? Quants són les festes de Sallet? Festes. Gent? festes patronals normalment són sempre la tercera setmana d'agost. Independentment dels dies que caiguen, en guany comencen el 20, el 20, el pues, fins al 26. Val, I què, fer, què se solen fer allí en eh, Sallent? En què consisteixen les festes? allí pues, bueno, els dos o tres últims dies sí que traguem a Sants en, en la processó del poble i intentem destinar els altres dies pues, un dia mas, més o menys per a, per a cada grup diguem, de, del poble. Hi ha un dia especialment per als xiquets on es porten ca, eh, castells d'aigua, la piscina, tobogans i aquest dia el fem exclusivament per als xiquets. Un altre dia que és més centrat en la gent major, on fem concurs doncs, pues, de cassoles, d'arròs al forn, o concurs de dolços, i passem un dia en els majors, fem venen allí a, a, fer varietats, que han dit tota la vida. De... Varietats, sí, sí, sí. m'encanta, a... m'encanta això de les varietats de Poldes. Eh? Sí, sí impressionant. I, sí. I després els altres dies pues, ja solen vindre algun conjunt d'orquestra, alguna macro que és du ara més de, per a gent més jove de reggaeton i bueno, la, música, <laughs> la música que s'escolta se ara. Ah. Sí, intentem fer un poc de varietat per a tots. Eh, L'estiu s'ompli més gent, no? Imagina, no? Hi més gent a, a Pau. Sí, no? perquè la, la veritat que tinguem una piscina que... No és perquè siga jo del meu poble, però és una piscina que és, és gran i és, claro, és, tra, és tranquil·leta. La gent, per exemple, de Sàtiva, de pobles un poc més grans d'ells, que estan acostumats a anar a la piscina i que quasi no pogués ni entrar, doncs, per els últims anys estan optant per vindre a la piscina de Sallent, perquè tu vas i n'hi haurà 20, 25 persones. Max. Clar, és que això té molt d'encant, no?, d'aixes pobles tots els menuts que tenen piscina i que tenen tots serveis, no? Eh, parlant del tema, tema curiós, evidentment, la, ciutat, que, que, té la màgia també de les grans ciutats. Eh? Una cosa que a mi em fascina també és l'anonimat, no? Quan vas a una ciutat... Mm. València no és tan anònima perquè te trobes amb molts amics pel carrer, <laughs> moltes persones conegudes per viatge a Barcelona, a Madrid, no? No parlem de ciutats europees, no? Però el fet de l'anonimat la, la, no? te permet eh, fer moltes més coses que eh, no faries igual si si visqueres en un poble menut, no? On pot ser foco des de més, no? Evidentment, no? La, la ciutat, vas, vas la teua i en un poble menudet pues, pot ser foco de, de dels altres veïns, no? Tu com te sents, per exemple? O sigui, a tu t'agrada, evidentment, com a alcalde, te van a veure i te van a debillar directament, no? Perquè, eh, com està el tema este, com està el tema aquell, no? I clar, hi no, hi, hi se conegueu tots. Clar, allí ara allà no n'hi mani poc. Eh? Sabem que és que visquem en els pobles menuts, pues, si passa ara sí, a dos segons ja s'entera tot el poble. Sí, sí, sí. Així que jo eh, duc dues setmanes al final, duc poc de temps d'alcalde, però sí que he notat un canvi perquè jo sóc una persona molt tranquil·leta, molt molt meua i ara que és un canvi molt gran, és anar pel carrer i que la gent, doncs, pues, a mi em passa això, a mi em passa allò, uh -huh. mira, vine ací que, que he vist... Clar, és, tens que atendre a tots, és, és, en un poble menut és el que passa. Uh -huh. Qualsevol persona té contacte directe amb tu i, i t'expressa les, uh -huh. les, seues inquietuds i, clar, tens que atendre. Em contava un alcalde d'un poble menut, una miqueta més gran que sigui, però no molt més, eh? que eh, ja portava com 24 anys governant, era no sé, una barbaritat, i ell em contava que eh, era de contacte di directe amb la gent, evidentment, que és un poble molt menudet, però a banda, ella anava en, en, una llibreteta, i ell em diu, me contava, fa, jo vaig a la meva llibreta, i, i ves, per exemple, una vorera, eh, un desperfecte de vorera, i ho anotava. No? Era com molt directe, no? I eh, pràcticament en deu minuts recorria el poble. <laughs> anava veient sí. tot allò que podia millorar-se, ho apuntava a la noteta i quan arribava a l'Ajuntament diuen ja s'ha d'arreglar la vorera del carrer La Creu, s'ha de fer la farola del de... carrer Mare de Déu. O sigui, que anava comptant perquè ho havia escrit prèviament. No? Això és es... <laughs> per fascinant, no? perquè era com que la ciutat mentalment la tenies al cap i a més a més la podia recórrer caminant. Clar, sí, és una, és una cosa que jo la veritat que també faig. M'agrada fer-me una volteta de bon matí, quan, no, quan fa més calor, uh -huh. i... i veure la situació del poble, perquè... sí, d'un dia per l'altre és raro que puga pas, però sempre hi ha coses de... de que jo també du la meva llibreteta, sempre t'anotes algo que no has vist el dia anterior, o o el que diguem, te cruces en algú i dius, pues, mai si té problema o he vist sí. que això està malament. Sí, sí, sí. sí. Clar, la gent t'agraeix molt el contacte directe i, i que es pogués escoltar i pogués, pogués anotar-te els, els seus problemes. Uh -huh. Moltes gràcies, Jordi de alcalde de Seient. Un altre diputat que hagis vingut així. I hagis donat a conèixer també, evidentment, no? la quantitat enorme de, de, de localitats menudetes, una gran personalitat com la de Seient, no? I, I en grans servicis, eh? Atenció, sí. Seient, ja saben si volen anar se a desconnectar de les grans ciutats, Seient, i més en la superpiscina que tenen, eh? Espectacular. Eh, Jordi, un plaer, moltíssimes gràcies per estar ací al Magazine Pro de tu. Moltes gràcies a vosaltres i esteu convidats a vindre a Seient sempre que ho vulgueu. Això està anotat, eh? En la llibreteta. Ho anotem en la llibreteta. <laughs>